També tenen les notes de tall de les més altes, els nous estudis de farmàcia i els d'infermeria que s'imparteixen a Mallorca, Menorca i Eivissa i acumulen la major quantitat d'estudiants a llista d'espera, prop de 1.000. Altres estudis, com el doble grau d'administració d'empreses i dret i física i química, han experimentat una forta demanda i la nota de tall ha pujat molt enguany. En canvi, el pròxim curs serà una mica més fàcil d'entrar a direcció hotelera o pedagogia. De l'UIB expliquen que els estudiants en llista d'espera encara poden entrar als estudis desitjats perquè hi ha renúncies i moviments de matrícula fins a principi de curs. En aquests moments, les 3.538 places de primer curs dels distints graus tenen un 70% de matrícules fetes.